Atlas du mondialisme, de Pierre Hillard. Pierre Hillard és un tipus, és un catòlic preconcili Vaticà II, se'l pot trobar per conferències a internet, d'entorns reialistes francesos, i és un llibre que és molt, bueno, serà d'aquests divertits d'abordar, perquè és un llibre contra el mundialisme des d'una perspectiva tenint en compte l'element jueu, la qual cosa doncs, sempre és divertit, no? Segur que no causa cap polèmica ni res, no? Llavors, jo sóc més aviat mundialista, per tant, no és que coincideixi amb ell, però és interessant de saber, de veure aquest llibre perquè resumeix una miqueta com aquest tipus de gent veu el món i al cap i a la fi, venint d'on venen no és tan estrany, perquè tothom tendeix a veure les coses manant-les des del seu punt de vista, però bé, està bé per conèixer doncs, aquesta tendència, com pensen, no? Aquest és un vídeo que comenta un vídeo de Michel Drac, del qual estic fent tots els comentaris que trobo interessants, i cal dir que Drac és editor de Pierre Hillard, tot i que no hi està d'acord, també, com les conclusions es veu. M'extendré a explicar les conclusions que pensa Drac, perquè realment valen la pena. O sigui, val la pena escoltar-lo perquè té una manera de pensar doncs, que hi ha donat moltes voltes i sempre treu bons anàlisis. Pots estar-hi o no estar-hi d'acord amb punts de vista ideològics, però la feina d'analitzar la fa bé. Llavors, és un llibre que ens diu Drac té 3 parts. La primera, que és l'Atlas en si mateix, per tant, tot de mapes. Un capítol 6è, que és com de transició, i llavors un capítol 7è, que és pràcticament un assaig on ell explica doncs, la seva visió, no? La part primera, la de l'Atlas, està dividida en 3 parts, que és Europa, Estats Units i llavors l'Orient Mitjà. Jo explicaré Europa i Estats Units, i el més important és Europa. I llavors descriu Europa com en 2 maneres d'entendre el món, no? La primera és l'alemanya i la francesa. L'alemanya és la etnolingüística, que seria una miqueta com nosaltres també veiem el món des de Catalunya. Els alemanys veuen els grups lingüístics i les nacions en tant en quant formades per gent, no? Doncs un alemany de Txèquia seria una persona de nació alemanya i ciutadania txeca, que realment és com és. I l'altra visió del món és la francesa, anivelladora i centralitzadora. El mateix Drac ho diu, això, que és la idea aquesta, doncs, que, en certa manera, la carte c'est le territoire, no? O sigui que l'estat és qui fa la nació, no? La qual és una cosa doncs, una mica absolutista i una mica quasi de Borg, però és una mica com ho veuen els francesos, no?
Llavors, mirant els alemanys, diu que l'etnoregionalisme té una història que remunta abans de la construcció europea i que és després de la Primera Guerra Mundial. Llavors, ell diu que l'etnoregionalisme està feta per Alemanya per tenir un control o influència en els països del seu entorn on hi ha minories alemanyes. Alemanya va tindre una expansió colonial molt poca, però llavors sobretot el que es va fer és extendir cap a l'est i a tot l'est d'Europa hi havia comunitats i pobles alemanys. Llavors, Drake hi veuen aquí un propòsit a tenir aquesta visió etnoregionalista o etnolingüística. Jo crec que no, que és la naturalesa dels alemanys, pensar així. Ell busca és de part, ell s'ho mira des de la... Tot i que reconeix l'absurditat francesa, s'ho mira no gens menys com un francès. Llavors hi troba una utilitat. També diu que la lògica de la conquesta nazi segueix aquesta lògica, l'annexió de Polònia, etc., perquè hi ha totes aquestes minories alemanyes, i diu que això va acabar fatal després de la Segona Guerra Mundial amb l'expulsió de 14 milions d'alemanys de tots els països que anaven entre Alemanya i Rússia. A Rússia van quedar alemanys, encara avui hi ha llocs alemanys, però bueno, Rússia és una mentalitat imperial i és diferent. Les altres nacions que van seguir un patró més de nació van expulsar els alemanys. Diu que aquesta lògica d'intentar tenir influència sobre aquestes poblacions alemanyes ha continuat per Alemanya després de la Segona Guerra Mundial a la Unió Soviètica, i de fet els soviètics i els alemanys tenen unes intencions d'ajuntar els seus mons i de portar-se bé, tot i que això no agradi als altres. Diu Drake que aquesta manera de veure el món és pròpia dels alemanys i que el que busquen és el substrat etnolingüístic quan miren el mapa per classificar les poblacions. Els agrada classificar i dir això és un tal, això és un qual. De fet, el mapa nazi d'Europa, del que havia de ser l'Europa nazi, era etnolingüística. Que jo no sóc un nazi, precisament, i crec que realment és la manera d'evitar guerres, almenys l'est d'Europa, ajustar-se més els estats al mapa etnolingüístic, doncs s'ha calmat molt i està en pau quan històricament no era així. Llavors, Drake mostra un mapa de les minories nacionals d'Europa, que em sembla que ell es queixa de que el faci servir els verbs alemanys, i clar, aquest és un mapa que nosaltres coneixem molt, perquè és el que hem vist multitud de vegades, no? Drake es posa els nervis amb el tema de l'Occitània. Evidentment, no? Perquè, clar, és la meitat de França, doncs posa Occitania, no? Diu ell. Llavors, Michel Drake hi veu una agressió aquí per part dels alemanys, total perquè ho hagin publicat els vers alemanys, i no veu per contra, doncs, fronteres dins l'espai germànic, no? Llavors ell fa una cosa
que és massa intel·ligent com per no entendre que està fent trampa, quan diu, escolta, entre un llimusí i un no sé què, els accents de francès són molt pocs i no veig que els alemanys divideixin el seu país per l'accent d'allò. A veure, Drac, la ratlla d'Occitània no és per l'accent en francès, és per el francès i l'occità. I és massa intel·ligent aquí com per intentar... bé... bé... És molt bona la llista, però no deixa de ser un francès i, per tant, doncs... aquesta comparació, aquesta queixa de que a Alemanya no es divideixen els dialectes quan a França la parteixen per la meitat, doncs em sembla que ell és massa intel·ligent com per dir això honestament. El que diu per això és que sobre la realitat no hi ha realment tant diferència, la qual cosa malauradament doncs, hi té raó, no? Perquè l'occità doncs... Llavors ell diu que aquesta visió alemanya etnolingüística s'ajunta a la visió francesa per permetre a Brussel·les prendre control del continent. No? O sigui, el poder europeu és una miqueta la conjunció de les dues. I així el poder pot utilitzar un criteri o un altre segons li convingui. No? Llavors, ell, a contraposició a aquesta visió alemanya, hi posa la visió francesa i és molt divertit mirar la tapa del llibre Atlas du Mondialisme, perquè és una França quadriculada i és l'exemplificació de la manera de pensar francesa. No? Es veu que tant, així com els francesos volien fer un horari o un dia d'hores decimals, hores decimals i un dia també així decimal, la qual cosa no va prosperar, també volien fer una França amb departaments que eren realment quadriculats. És molt divertit veure el mapa d'una França i se suposa doncs, que per on te passa la quadrícula allò ha de ser un departament. No? Ridícul, però il·lustra molt bé aquesta manera de pensar francesa. No? I no s'entreté en rient-se de la visió francesa, la qual cosa doncs, altres faríem una cosa diferent, però diu això, no? Que la visió francesa, que en teoria no es pot barrejar amb l'Alemanya, a la pràctica sí que ho fa, perquè així el poder pot utilitzar tots els recursos i utilitzar un criteri o l'altre per crear el continent europeu. No? Llavors ell diu que un cop establert el marc etnolingüístic, o sigui, les nacions, els estats corresponent a les nacions, tant de bo, es pot aplicar llavors dintre de cada estat etnolingüístic la visió francesa a nivell interior d'aquest estat. No? A mi ja m'agradaria que fos les intencions de la Unió Europea, això. Però bé. I llavors ho veu, suposo, com una amenaça. Per part dels Estats Units explica com es va fer la reorganització dels Estats Units, el découpage, que diu ell, que vol dir retallar i ara fem això i l'altre. Llavors, les relacions entre els estats centrals, els federals i el poder econòmic fins a la creació de la Reserva Federal, que és el poder... Aquí seria bé haver mirat el vídeo de The Empire of the City, que posa aquesta teoria de la conspiració, que segurament és una exagerada, però la conspiració en si mateix és com una open conspiracy, no? Existeix d'aquest poder econòmic independent. Doncs
és un poder molt important als Estats Units, llavors explica les relacions entre estat federal, central i aquest poder, no? És un llibre que a mi m'han donat moltes ganes de comprar-lo, per llegir-me'l jo mateix. No ho faré perquè per això està Drac, i hi ha molts altres llibres a llegir, però potser quan acabi aquest canal potser sí que me l'agafaré perquè ha de ser interessant. Llavors diu doncs, que aquest decoupage es va fer per domesticar els estats federats en certs casos, desmantellar un govern federal massa fort per resistir els interessos econòmics desterritorialitzats, o sigui, que estan desarrelats del territori, diguem-ne, i aquí hi ha una... per part de Pierre Vilar, i aquí hi ha una és comunicada com quan es parla de les finances internacionals, no? Que hi ha com és un mot clau per parlar d'un cert element jueu, no només, però ho és, no? Llavors diu que la redefinició d'Amèrica està feta per avantatjar els actors mòbils, financers, per sobre els sedentaris, no? La qual cosa es pot argumentar, o sigui, el pes de les finances als Estats Units és molt més important i deté molt més poder que no pas en una França estatalitzada com la que és el punt de referència tant de Drac com de Pierre, no? El capítol 6 dona és com un capítol intermig, i aquí és on Pierre Vilar treu una miqueta els seus colors, no? Que són uns colors de... Ja veureu, és divertit, Bueno. Llavors ell parla de l'entrada dels jueus en la societat cristiana, com alguns jueus esdevingueren marrans, val? I si van ser o no acceptats a les societats europees. Suposo que fa una miqueta de llistat dels diferents tipus, no? De com van participar en els moviments de les societats cristianes i les evolucions internes dintre del món jueu i les interaccions que aquestes van tenir tant en el món cristià com en el món musulmà, sobretot otomà, en el cas del musulmà, no? Estudia la Revolució Francesa i l'emancipació dels jueus a França a causa d'això. Posa l'excepció russa, on hi va haver una política de bullying que es va practicar, i diu que per això va néixer al món rus el projecte sionista, no? La història dels jueus a Europa és molt interessant, no? Diu com el projecte sionista es va acoplar en cert moment a l'imperialisme anglosaxó a partir de la declaració de Balfour, i com les finances jueus estaven més a favor dels aliats durant la meitat de la Primera Guerra Mundial i suposo que això ajudaria a la victòria, i que per això hi ha l'antisemitisme d'Alemanya, dels nazis, durant la Segona Guerra Mundial. La qual cosa, fins aquí, a veure, ell no sé si es pot ser classificat d'antisemita, però fins aquí són coses bastant òbvies, o sigui, no és cap demonització dels jueus, no? Si a Rússia és on els van fer més bullying, és normal que naixés el sionisme allà. Si van estar a favor dels aliats, és normal que Alemanya tingués una especial mania, els nazis tingués una especial mania amb fins aquí tot és bastant lògic, no? Parla també del rol central del conflicte àrab-israelià,
en la geopolítica mundial i el xoc de les civilitzacions. Té mapes també del redisseny de l'Orient Mitjà, no hi entraré perquè no... I aquí treu la primera conclusió abans de passar al capítol 7, i ell es diu que hi ha un conflicte entre projectes geoestratègics que lluiten per la supremacia, l'anglosaxó versus el germànic, però que hi ha interessos sionistes que els utilitzen pels seus propis interessos. Utilitzen aquest conflicte pels seus propis interessos. No? A diferència del llibre aquell de The Empire of the City, en què col·locava l'element jueu clarament dintre del món franco-britànic, com en formava part, no? Com el que se'n deia la ideologia 1 del llibre The Empire of the City. Jo crec que aquesta és una visió més complexa, aquesta, més probablement semblant-se a la realitat, perquè escolta'm, són gent com tothom i per tant doncs no és un bloc no és un bloc com Minions tots, no, són gent i per tant doncs, hi ha gent que està més a favor d'uns i dels altres i no hi haurà... Bé, no veig... Això de col·locar-los definitivament en un bloc, doncs... van passant generacions, el net pot ser tindre unes altres simpaties que l'avi, etc. Només si demonitzes els jueus pots pensar que són d'una manera que tenen unes lleialtats tan clares i inamovibles. No? Llavors passem al capítol 7, que és la segona part del llibre, i aquí hi ha la tesi central, no? És una tesi central que jo ja avanço que crec que és falsa, i coincideixo amb Drac, que és falsa. Llavors, Pierre Hillard pensa que el fons de la història és religiós i que la causa primera dels moviments històrics és la religió i l'oposició i la lluita central i més estructurant és aquella entre l'església i la sinagoga. Quanta gent avui en dia li preguntes quin és el fons de la història i et pensa que és entre l'església i la sinagoga? Evidentment que se les han tingut durant els segles, però és un pensament que és interessant de saber perquè és com pensa certa gent molt conservadora a dintre del... Jo crec que dintre dels dos mons, probablement. Però una mica superat, aquesta visió del món, crec jo. Llavors, ell fa una evolució i fa l'evolució de la sinagoga, diu que la sinagoga era la depositària del sentit original de l'escriptura, i que la nova sinagoga és tramposa i que no és la continuadora de la sinagoga original, ja que aquesta és l'església. L'autor, repeteixo, és un tipus catòlic pre-Vaticà II. Per tant, des del punt de vista cristià, has d'estar d'acord d'això, no? Jo no soc cristià, per cert, però des de si la gent que ho és, doncs evidentment ha d'estar d'això. L'altra cosa és que qualsevol persona normal, probablement ni es planteja aquestes coses. Però bé. Llavors fa una exposició del cabalisme jueu i en particular d'un tipus, i
el raonament que hi ha darrere és per què Déu ha deixat caure la humanitat, no? Que és el que es posen, doncs, és un problema clàssic de tots els monoteismes, és per què Déu ha fet aquest món, no? Si és bo, per què el món és com és, no? És tan blic, no? Llavors, la visió aquesta diu Déu s'exilià de la creació per a que aquesta pogués existir, la va deixar perquè si no, no podria existir, perquè suposo que no sé, jo no sé gaire de teologia jueva, però entenc que si estigués, doncs, distorsionaria. I diu, Déu ha creat el món per donar un terreny d'entrenament a Israel. Val? És interessantíssim perquè, clar, jo sé la teologia cristiana, però no sé la jueva, no? Llavors diu que la reparació del món, per la part d'Israel, la reparació del món, o sigui, el millorament del món per la part d'Israel, és el propòsit i que és el jueu el que separarà el bé del mal, extraient del món dels gentils les partícules de llum que s'hi troben per a que el bé es concentri en Israel. Val? És una visió força liberal, francament. Si aquest és el malvat pla dels jueus, francament no veig on està la maldat. Aquí hem vist la Pilgrim Society, que era directament supremacista anglosaxona. Hem vist d'altres tipus de moviments i veurem d'altres tipus de moviments bastant, no sé, amb objectius bastant més condemnables, no? Imperialismes hem vist aquí i tal. Llavors, com a història de por, llavors diu, fa una història dels que han fet aquesta visió del món, val? I diu que estan volats, no? Explica que la qual sí, vale, però tampoc, no sé. Llavors, ell explica la infiltració del món jueu en el món islàmic i l'enquadra en aquesta lògica d'anar a buscar aquestes partícules de llum, no? Que s'entén que són, doncs, les ments més mereixedores de formar part d'Israel, no? La qual cosa, doncs, en principi és poc xenòfoba, oi? Si tu demonitzes un altre poble, doncs no penses que hi ha partícules de llum, no? Aquesta infiltració marrana, se suposa, no? Doncs consta que existeix, el que passa és que també molts cops si tu et forcen a convertir-te, doncs també és lògic que aquesta conversió no sigui gaire sincera, oi? No sé de qui és culpa sempre, Llavors explica també el mateix en el món cristià i explica, per exemple, el món jueu i la revolució anglesa d'Oliver Cromwell, no? Jo em pensava que posaria l'exemple de la Revolució Francesa, que és molt clar, però el posa més tard, em sembla. Llavors, després d'explicar el sabateisme, explica també el franquisme, que és un altre tipus de moviment cabalístic. Es veu, jo em fio del que diu ell. Diu que és el mateix pel món catòlic, i o sigui, el franquisme seria la versió en el món catòlic, així com el sabateisme seria en el món islàmic, no? Llavors ell posa lligams franquistes entre aquests i els revolucionaris francesos del 1789. Jo afegeixo que també hi havia molt jueu en
en el primer govern soviètic. El que passa que no crec... Jo no sempre poso el nivell, tot i admetent que hi pogués haver-hi infiltració, sempre poso un nivell més baix. Jo crec que simplement hi ha molts... els jueus tendeixen a la intel·lectualitat i a tenir doncs, interessos doncs això, amb les teories i amb les coses de moda, i llavors segurament doncs, la proporció de comunistes i de bolxevics seria més alta entre la població jueva de la Unió Soviètica que entre els eslaus en general, no? Perfectament creïble. No té per què ser una infiltració, això. Llavors es esbossa una teoria general del mundialisme, i ell diu que darrere l'esquarterament dels Estats Units, Europa i l'Orient Mitjà, hi ha la voluntat de permetre a la gent que sap viure en aquest desordre, això, en aquest desarrelament, d'anar a buscar les partícules de llum i portar-les a Israel per separar el bé del mal. Per fer una jerarquia del món amb un cert judaïsme al centre i per als altres un tipus de judaïsme pels gentils doncs, compatible amb el talmudisme. Aquí entra dintre de la teoria de la conspiració, que no dic que no hi hagi aquesta, que hi pugui haver aquesta voluntat de la mateixa manera que hi ha la voluntat de certa gent d'invair Europa o la voluntat... O sigui, les voluntats hi són totes si mires el còmput general de la gent, no? Sempre hi ha minories que creuen en tot, no? Però vaja, no sé. Pensar que tota la construcció europea és envoltant això, jo crec que has de ser Pierre Vilar. I venir d'on te vens, perquè si no és una miqueta poc creïble. I altre cop, si l'objectiu és aquest, doncs, de fer una jerarquia del món amb un cert judaïsme al centre i no sembla tampoc un conte de por, no? Llavors entrem a dintre l'opinió de Drac, que aquí el que fa és agafar aquest home, que està... i fer l'anàlisi fred. I el fa molt ben fet. No? Drac comença aclarint doncs, que ell no és ni complotista ni anticomplotista, d'una manera molt convincent i que jo crec que és una manera molt bona de mirar el món, i que les il·lusions del poble jueu són les mateixes, són les seves pròpies il·lusions, o sigui, com tots. Ja hem vist aquí que qualsevol grup o grupet que li vagi una miqueta bé, de seguida munta teories supremacistes basades en el seu propi grup. Inclús jo coneixo alguns altres grups que no els hi va tan bé, que també es pensen que són qui sap què, no? Doncs això. I pensa que el poble jueu, doncs, en certa manera, és la seva pròpia il·lusió, no? A mi soc més aviat... vagi per avançat, jo soc més aviat pro-jueu en el sentit de que m'identifico amb una gent perseguida, normalment més instruïda, més capaç que l'altre i que és perseguida per això, per aquest fet, no? Per tant, tendeixo més a ser-ho, no? Llavors, ell comença a dir que la religió són dues coses, no?
és una hipòtesi filosòfica i un fet social, i que la que importa realment és el fet social, no? Què és una religió? I ell, aquí és on la fredor seva és la que té vàlua, no? I una religió és el que en memètica es diu un mèmplex, no? És un conjunt de comportaments compartit per les persones, organitzat en xarxa, amb l'objectiu d'inculcar en un grup humà un comportament, un conjunt de comportaments semi-instintiu. I és això el que permet fer funcionar un sistema federador humà que els altres animals no tenen. Això què vol dir? Que una colònia d'abelles és capaç de fer servir centenars d'individus coordinats. Els éssers humans no som així, no? I per poder funcionar en una societat molt gran, els homes han inventat les religions per poder fer funcionar en societat, doncs, amb ambients diversos, etc. O sigui, per poder funcionar en xarxa, doncs, s'han inventat les religions per tenir una moral comuna, val? Una moral comuna que permeti, doncs, a la gent funcionar en grans societats, els quals permeten la divisió del treball i, per tant, la riquesa i sortir de la misèria natural. Jo crec que és possible una moral comuna sense religió, com de fet a Occident tenim la moral comuna hereva de la religió, però sense religió. Realment, a Occident pràcticament no queden persones religioses. Religioses, sincerament. Sincerament vol dir que creus en el sobrenatural. És com l'Iran, que ve el coronavirus i diuen la teva vida està en mans de Déu i, per tant, ignora el coronavirus. Aquí la gent potser va a missa o el que sigui, és creient, però no pensa que tot està en mans de Déu, sinó que es pren la vacuna, en aquest cas, no? Doncs jo crec que no és necessària la religió per funcionar en societat, i de fet hi ha altres tipus de sistemes on s'aconsegueix compartir una moral i una manera de funcionar en societats molt grans sense religió, ja. Però, si més no, en l'origen aquest era l'objectiu, no? De la religió. Llavors, ell arriba en el moment en què es planteja si l'art és, per ell, per Drac, és un conspiracionista o no. Està considerat com un conspiracionista, de manera normal, però li dona, li sobta dues coses, no? Primer de tot, que el treball d'Hilar és seriós. I això no és comú als conspiracionistes. Els conspiracionistes normalment diuen qualsevol, i això es pot veure a internet, diuen qualsevol teoria absurda. Ell posa l'exemple d'un tio que va conèixer que es pensava que la lluna estava buida per dintre i hi havia uns aliens que... Vull dir, perquè el treball que fan normalment és sloppy, no? I això és la primera cosa que el xoca. I la segona diu que si el fons de la història és religiós, no prohibeix això prendre en compte els fenòmens exteriors, no? I no redueix el món al seu subjecte, no? També l'art és factualment cert. O sigui, no
els conspiracionistes acostumen a utilitzar molts trucs per enganyar-se i per defugir aquelles preguntes que els destapen molt fàcilment. I és un mecanisme que fan a vegades intuïtivament i sense ser-ne conscients. No? Perquè un cop han comprat el relat, s'han invertit en aquest relat, doncs ho fan. No? I això i l'art no ho fa. És factualment cert. No? Llavors, una cosa que també estic d'acord jo amb Drac, diu que encara que siguin falses les narratives de les religions, que totes siguin falses, per tant, és innegable que tenen una influència en la història. Això és incontestable. I en la política, i en les motivacions dels homes. I en aquest sentit, probablement, durant gran part de la història, aquesta lluita religiosa existia, no? Existia i tenia molta més importància que no pas avui. No? I és indiscutible que entre el món catòlic i el jueu hi ha hagut una lluita, no? durant els segles. Això és cert, vull dir, ni t'obliga a posar-te en favor de ningú, ni vol dir que hagi de continuar, no. La història ha sigut així, no? Malauradament. Llavors, diu ell que per un grup que és minoria dintre d'una societat en majoria, i és per això que jo tinc simpatia d'entrada als jueus, perquè puc comprendre això, doncs, i un grup que ha estat perseguit per aquesta majoria, doncs és necessari buscar la simbiosi amb aquesta majoria i fer-se útil, no? Però és històric també que la minoria jueva doncs ha pertorbat la majoria catòlica, diu ell, no? En certs països. No? Jo estic pensant, per exemple, en la Polònia de les particions, no? On des del punt de vista dels catòlics, els polonesos, no són especialment han tingut actituds antisemites, però no són especialment antisemites. Diuen, hòstia, estava intentant independitzar-se, intentant muntar el seu estat, i en aquests tios aquí al mig, saps, que van a la seva i que no formen part de la nostra nació i ens estan aquí molestant, no? Estan aquí, van a la seva, no? Llavors, és lògica, no? Tant la persecució de la majoria per la minoria com aquesta pertorbació que generen o que generaven en el món catòlic, no? La qual cosa et diu que el sionisme el que és una solució, precisament, a aquesta situació de tensió, no? I per tant, doncs, no han estat, poc a poc, diu ell, jo crec que bastant ràpid, han estat vistos com una espècie distinta i ells també s'han vist com un cos estranger dins la societat cristiana. No? I jo recordo que els liberals del segle XIX lloaven l'imperi austrohongarès per ser multiètnic, multilingüístic i molt cosmopolita. No? I com a liberal entenc aquest sentiment. El que passa és que la història ha demostrat que good fences make good neighbors, no? I aquell món era un món que llavors va portar
a moltes desgràcies precisament per estar massa barrejats, no? Bueno, diu llavors que teòricament o històricament han estat vistos com un predador terrificant, no? Aterridor al ser invisibles. El fet de, hi ha hagut aquesta com paranoia, no? Per la part que usaven aquesta por, no? En la majoria. Això són coses molt de l'Europa central, eh? Aquí no coneixo cap català catòlic que tingui cap problema amb cap jueu català, eh? Però en el món de l'Alemanya i de la Polònia i Rússia doncs és així, no? Inclús recordo històries d'aquesta mateixa sensació als Estats Units a mitjans del segle XX, quan van venir tots els refugiats jueus europeus, no? Doncs diu, inclús abans de l'antisemitisme s'han vist històricament com una espècie, doncs, per part de la majoria, com una espècie a eliminar o per la conversió en el millor dels casos, no? Fins aquí, això és desagradable de parlar, però em sembla que això arriba més o menys a el coneixement general de qualsevol que coneixi una miqueta la història. Però està bé que ho expliqui, i més o menys ho explica molt ben explicat, no? És lògic, doncs, que els jueus s'hagin adaptat en aquesta situació i que davant del risc d'una conversió forçada, doncs, es converteixin falsament. Perfectament lògic, i ho has fet el mateix. I acaben donant un referent religiós a un origen pràctic de les coses, no? O sigui, aquesta necessitat pràctica d'adaptar-se, llavors li acaben donant un sentit religiós o un objectiu religiós, no? Diu que qualsevol grup amenaçat busca sempre en sortir-se'n per no ser eliminat i que tard o d'hora algú trobarà la idea, dintre d'aquest grup, trobarà la idea diabòlica, diu ell, entre cometes, per aconseguir la supervivència del grup, no? Altre cop, doncs, no es pot anar... És el primer instint, no?, la supervivència, i per tant, doncs, la meva benedicció, no?, en aquest sentit. Llavors diu que els cabalistes negres han existit, el títol ja no m'agrada, però bueno, i diu que la guerra entre els dos mons ha existit, la cosa és certa, i que en efecte forma part dels moviments de la història, però que d'aquí a afirmar que la història està formada per la lluita entre l'església i la sinagoga hi ha un pas que ell no faria, i jo estava ja esperant una hora a dir que no el faig també, no? Vull dir, potser als anys 50 del segle XX o 40 podries tenir més facilitat en pensar-ho, no? Llavors, diu, d'acord amb Villard, té un desacord amb Pierre Villard, diu que les causalitats no estan clares entre les dues coses, no? És com una miqueta de l'ou i la gallina, no? I posa dos exemples. Les causalitats vol dir entre si l'evolució del món és la que causa aquesta lluita o si la lluita és la que causa tota l'evolució del món, no? Poso un exemple. En el cas del protestantisme,
diu que no arriba a la infiltració jueva al catolicisme, val? Però que sí que ataca el tema des d'aquest angle, no? Per exemple, els protestants van tenir ell que és Hilar, que és pre-Vaticà II, és com una judaïtzació del catolicisme perquè incorpora l'individualisme, però diu que Luter és fill de Gutenberg més que no pas a una infiltració jueva de la... A veure, Luter estava sota la influència jueva, però que és Gutenberg realment el que provoca el protestantisme, no? Que va ser el catolicisme medieval el que no va saber adaptar-se i funcionar en una societat alfabetitzada, no? La qual cosa és certa i sort de la societat alfabetitzada, no? I que no hi han de posar les culpes en els jueus per més que la sinagoga en aquest cas afavorís el protestantisme, no? En tot cas, jo també l'afavoriria si em trobés en aquell moment, no? Llavors ell, per exemple, posa un altre exemple i és l'enfonsament del catolicisme a la França dels anys 60, no? El catolicisme, diu, havia aguantat fort, tot i perdre París i la població masculina, però conservava el bastió en les províncies i en la població femenina, no? I que el catolicisme va sobreviure una mica al ralentí perquè servia a les dones i de manera pràctica. Diu, per exemple, que als anys 60 el catolicisme a França doncs, tomba a terra totalment per 3 motius, no? La generalització de l'educació secundària, que va disminuir la diferència entre el capellà i el ramat, la televisió, que elimina els particularismes provincials de les quals la religió n'era una part, puto franxute, aquesta idea de relacionar els particularismes provincials amb l'obscurantisme religiós, com si la nació francesa original parisenca no hagués estat la filla de l'església i més religiosa que mai, però bueno. I el tercer element és l'emancipació femenina, no? Doncs que l'emancipar-se ja no cita el catolicisme i diu una cosa que és molt certa, diu que l'emancipació femenina ve per l'aixeta de l'aigua calenta més que per altra cosa. O sigui que és un tema tecnològic, és un tema societal, no tan ideològic, sinó de tecnologia, de que realment quan la dona és alliberada gràcies a les invencions tècniques de tantes hores de treball manual, doncs s'emancipa, que no és una coincidència, per més que hi hagués que no és Simone de Beauvoir qui va emancipar les dones, sinó de la societat tradicional, sinó això, no? L'aixeta de l'aigua calenta i podríem posar doncs, el no haver d'anar als safareigs del poble i aquestes coses, no? Llavors, ell diu certament que això poc té a veure amb la càbala negra, per més que
els ultracatòlics com Pierre Vilar s'hi entestin i tinguin els seus malsons amb els jueus. Vull dir, són temes, a menys que pensis que han triat crear aquestes innovacions amb el propòsit de destruir-les, és ridícul. Però bueno, està bé conèixer aquest tipus de personatges, no? Diu, la religió té causes tecnològiques més que no pas és la causa de la història, no? Les causes tecnològiques està parlant d'aquesta capacitat d'operar amb grans xarxes de mamífers que no són abelles, no? Comprèn bé Michel els catòlics que reprotxen a Luter el punt de vista individualista sobre la qüestió religiosa. És clar que ha estat el protestantisme el principi de la demolició que feia funcionar la societat europea medieval i que simplement és culpa del catolicisme no adaptar-se, no? La qual cosa estic totalment d'acord amb Michel Drac, no? I jo afegiria, van fer bé, a més. Vull dir, si fos la conspiració d'Hilart certa, jo m'hi afegiria, no? Perquè el món catòlic medieval obscurantista de veritat suposo que hauria tenir un propòsit societal en l'alta edat mitjana de misèria, d'organitzar un mínim de fer una miqueta de pau i treva, diguem-ne, per portar-ho a la catalana, però quan ve la il·lustració lògic és agafar el tren, no? Una altra crítica que fa, que és demolidora, és que és massa eurocèntric. No? Com pots dir que la història el motor de la història és la lluita entre l'església i la sinagoga, explica-li un xino, això. No? Clar, vull dir... ell sí que diu que hi ha una rèplica en el món xinès, per exemple, entre l'església i la sinagoga, i que aquesta distinció va passar al mateix en totes les civilitzacions al segle V abans de Crist. No s'extén amb el tema aquest, però és una pena perquè a mi m'interessaria, i que ell posa en el moment en què el llenguatge, aquest teòricament, al segle V abans de Crist, que servia per organitzar la societat, va començar a prendre autonomia i diu ell, el verb va dir el Déu soc jo, no? Aquí em sembla que és una miqueta Drac. Si no s'explica millor, és una mica de Drac el que fa una miqueta, doncs, esdevé una mica poc consistent, com a mínim. Llavors ell també, a l'últim punt, diu que la lluita entre el poder al servei del verb encarnat, cristianisme, i el verb al servei del poder encarnat, judaïsme. I aquí jo crec que fa una mica de trampa. Val? A veure, la teoria és que el cristianisme és el poder al servei del verb encarnat, o sigui, el verb encarnat serien els evangelis, i el poder, doncs, serien els poders terrenals, a favor d'aquest ideal, i el judaïsme seria el verb, o sigui, la teologia, a favor del servei
del poder encarnat. O sigui, que el judaïsme utilitzaria la religió per consolidar el poder físic a la Terra. A veure, sí que és veritat que s'ha dit que els jueus de l'Europa central vivien sota la dictadura de les seves pròpies comunitats, no? El que en deien la dictadura dels rabins, no? I sens dubte en una comunitat closa farien servir la religiosa per reafirmar-se en el seu poder, però d'aquí a dir que el cristianisme vol dir això i el judaïsme vol dir l'altre, aquí sembla que és drac que deixen un punt de prejudicis, perquè jo antisemita no el considero pas, però un punt de prejudicis, perquè, bueno, un jueu també és un jueu de Nova York liberal. Bueno, és molt interessant saber que aquesta gent existeix, saber què pensen, perquè alguns d'ells doncs, tenen poder i s'ha d'entendre d'on venen, no? Quan fan les coses. Per la meva part, jo entenc perfectament dintre d'aquesta lluita, diguem-ne, entenc perfectament la posició jueva, en aquest cas, no? Tant com a minoria perseguida com aquesta push cap al podríem dir el protoliberalisme, no? Pierre Lard té una sensació de pèrdua i té una sensació de pèrdua com si aquesta i atribueix al mundialisme, que altre cop jo crec que té unes bases doncs, tecnològiques, probablement, tot i que segurament hi ha una ideologia al darrere, segurament no, hi ha una ideologia neoliberal al darrere i segurament faccions jueves estaran a favor d'ell, com hi ha faccions ultraortodoxes que segurament no, però ell jo crec que escriu des d'un ressentiment i una sensació d'haver perdut la batalla, però has de pensar molts cops més aviat què estàs defendent en la batalla, perquè el que ell defensa, que és un catolicisme aquest sí obscurantista i amb molt més poder sobre la societat, doncs clar, me n'alegro que perdi la batalla en aquest aspecte. No? El llibre sembla molt interessant i val molt la pena també mirar l'anàlisi de Michel, que supera el meu, i en general el llibre és molt interessant i inclús es pot seguir per conferències per internet sobre aquest tipus per veure aquest mundillo de la dreta francesa que no crec que pugui arribar mai a dominar la societat però que existeix i és influent, doncs què pensen, no? Està bé saber què pensen. Fins la propera.